ara ja podem dir que som un referent dins del sector. Hi ha altres fires importants com la nostra, però la nostra comença a ser de gana ja de les fires d'herbes, no? I la gent que ve doncs, sempre té molt interès, sobretot amb les activitats relacionades, com poden ser les rutes botàniques, les xerrades, les conferències, els tallers, i hi ha gent entesa en el tema. Fins i tot a vegades amb qualsevol que mira l'exposició pots tenir una conversa que dius, bueno, doncs no saps de què va el tema i podem discutir temes interessants. Pirinenca fins a la zona de Granollers, aproximadament, que és la nostra àrea geogràfica, i també fins a la costa arribaríem fins a l'Estartit, més o menys. Aquesta és la nostra àrea on venen les parades que venen cap aquí. Aquest any tenim 42 parades. També hi ha gent del poble que participa a la fira, com altres anys, i la temàtica principal són les parades d'herbes i productes relacionats amb les herbes. Sí que hi ha alguna d'embotit, alguna de pa, alguna de formatge, però testimonial.